posterior a la capella de la Sang, la que vos he explicat més anteriorment. Aquesta capella estava adossada a l'hospital, que és el que ara és el centre d'ancians. I es diu l'hospital, però realment no era un hospital, no feia funció d'hospital, sinó més de centre mèdic on hi havia consultes diàries de la població, per ajudar a la població. Aquesta capella és molt important per dos motius. Un dels motius és la seva planta. En principi ara tenim una planta de creu grega, si us fixeu, creu grega. Però en un principi no era de creu grega, sinó que era quadrada. El que van fer és que posteriorment van construir uns murs, els quals encara estan tapiats però es conserven. I el segon motiu per què aquesta capella és important és perquè resguarda dos objectes molt importants que perteneixien a l'església major. Un d'aquests objectes és el retaule i l'altre és el Crist Jacent. Aquest retaule formava part d'una de les capelles de l'església major i al reformar-se l'església es va traslladar a aquesta capella que se suposa que era de menor importància. Això no penseu que no era algo habitual, sí que era habitual. Pareix un gran armatoste, però realment es pot explotar i se tornava a reutilitzar, per dir d'alguna manera. És un retaule barroc, podeu veure que té una decoració molt elegant, vegetal, amb les 4 columnes salomòniques, que són aquestes columnes que s'enrosquen, i el que es conserva és la part central. La part de baix i la part de dalt són posteriors, són adossats, però normalment la capella de Santa Teresa, que sí que és una part de submilles, i està fet en molt de I l'altra peça important que es conserva, que era de l'església major, és el Crist Jacent. Aquest Crist Jacent, si voleu veure, té una postura molt forçada. Fixeu-vos en la postura. Perquè aquest Crist no era per estar jacent, sinó que era un Crist crucificat. L'església anteriorment era, per d'alguna manera, més teatral que ara, en les seves celebracions. I es feien representacions. Per exemple, ara conservem també representacions a Nadal fem representacions nadalenques, el misteri d'ells també és una representació. Aquí també es feia la representació del misteri del davallament, que es feia en Setmana Santa. I el Crist, que estava tot un any crucificat, el baixaven en aquest moment per representar el Crist, l'havien crucificat, l'havia mort i havia ressuscitat. Per això ara tenim en aquesta postura. El que va passar és que es va prohibir aquesta representació en el Concili de Trent. Llavors van decidir que aquest Crist ja es quedara en posició jacent i tinguera una funció, que és la desvessaments del peu, que és la funció que té ara. Com sabem, com podem observar aquest Crist que estava crucificat? Primer, per el cap, la postura de l'home no és molt agradable, sinó una persona que està ficada del cap. Per les gotes de sang, que tenen la direcció també vertical. Per l'ús del bany, en aquest moment no podem veure perquè està a l'altre costat, però l'ús del bany també cau de forma vertical, perquè la seva posició habitual era crucificar. Si ens fixàrem i ens apropàrem, té unes cunyes en els braços que les van ficar en la restauració per allà deixar-lo a la restauració.